Pensava que cada dia veia una persona diferent fer-se una foto al mateix lloc. Ja van 13. M'alce. Em rente la cara. Des de Xune. Vaig al treball. Mitja hora comptant cotxes. Cap a les 9:25, on ahir hi havia un adolescent, un home es para. I com ella es fa una foto. 14. No podien ser simples turistes. Encara que es dedicaren a imitar una foto característica, haurien vingut en massa, almenys en grups o a hores distintes. Però tots els dies es repetia la mateixa escena, al mateix lloc i a la mateixa hora, protagonitzada per personatges distints. Un dia em vaig apropar per a preguntar. Li deia en Pau. Em va dir que ell sempre és el mateix, sols que cada matí al despertar ha canviat completament. En algun moment del seu somni el seu cos es transforma. Em va costar creure'ls, però hi havia expressions comuns en tots ells. Un dia darrere d'un altre vaig acudir a la meua particular trobada amb Pau. Com un rellotge arribava a la plaça amb la càmera penjada al coll. Es parava just enmig del carrer, d'esquenes a l'església. Amb les dues mans estreia la càmera, obria l'objectiu i es feia una fotografia. Ens fèrem amics, encara que és una situació estranya. Pau va intentar ser ell mateix, però el seu aspecte, el seu cos li condicionen. Canvia la seua veu, el seu nas, els seus ulls, fins als detalls més íntims. Però qui era realment? L'entorn de Pau també es ressent amb els canvis. Se li pot quedar gran o menut, mentre en ocasions crida l'atenció. Altres vegades sembla un fantasma invisible per a la resta de la gent. Les seues petjades a vegades són curtes, a vegades pesades. El canvi ocorria durant la nit, al llit. Aquesta deuria ser la causa de la seua transformació. Què faries amb un llit que cada nit et canvia per complet? Pau va intentar moltes solucions. Desfer-se d'ella, mantindre's despert, allunyar-se d'allí, però sempre acabava dormint-se i despertava a la seua habitació, tombat al llit. D'on ixen aquestes cares? Segur que tenen alguna correspondència amb alguna identitat. Desapareixen? Tornen? Existeix algú a qui li ocórrega el mateix? Tal volta avui l'aspecte original de Pau estiga en un altre lloc, en una altra ciutat, en un altre llit, i algun dia tornarà el que va ser el seu. A poc anàrem coneguent-se. Sempre hi havia més preguntes. Pau no tenia respostes. M'alce. Em rente la cara. Des de Xune. Vaig al treball. Cap a les 9:25. Espere com sempre al nou Pau. Ja han passat 33 dies des de que ens coneguérem. I ell continua amb el seu ritual. Probablement la seva rutina li dona estabilitat. Pau parla tots els dies amb mi, i per a mi sempre és el mateix. Fa eixes fotos per recordar les cares que ha tingut. Potser totes eixes vides estiguen invadint els seus records. Em pregunte quantes fotos, quantes figures comparteixen el mateix fons. Per què ha decidit contar-me a mi la seva història? Tal volta perquè sols jo li ho vaig preguntar.